Podcast C2, català.cat, episodi 54è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Bon dia a tothom. A c2català.cat estem molt satisfets perquè el Departament d'Educació ha reconegut el nostre curs com a formació permanent del professorat, en un total de 100 hores. I ens omple de goig, perquè ara, a més de servir per a preparar-se per a l'examen de C2 o per aprendre llengua a un nivell elevat, dona punts als docents de cara a oposicions o a un concurs de trasllat. I també serveix als substituts que ho necessitin per cobrar el mes de juliol. Ja veieu si en podem estar de satisfets. I és que tot allò que és un reconeixement al domini i ús de la nostra llengua ens omple de joia. Des de c2català.cat volem conscienciar la gent que aquesta anomalia l'hem de revertir, perquè si no ho fem, si seguim abandonant les formes que caracteritzen i distingeixen la nostra llengua d'una altra i contínuament la substituïm per expressions i formes d'altres llengües, tard o d'hora, la nostra llengua desapareixerà. Desapareixerà perquè ja no la distingirem pràcticament en res de l'altra que l'haurà engolit. Ho sentim a dir, la nostra llengua està en perill i ho està per raons diverses. Ja sabem que una, i segurament la més greu, és no fer-la servir, abandonar-la i substituir-la per una altra. Però aquí poc hi podem fer nosaltres. Més enllà de demanar-vos, si és que ho feu, que us pregunteu per què l'abandoneu tot just us diuen buenos días, o quan esteu mantenint una conversa en català i arriba algú de parla habitual castellana, que no vol pas dir que no entengui el català. I passeu automàticament a parlar en la llengua del que s'acaba d'incorporar. Doncs això, us demanem que reflexioneu i us pregunteu per què ho feu, ja que, com deia la nostra apreciada Carme Junyent, una llengua mor si no s'usa. Bé, nosaltres, a part de convidar-vos a fer aquesta reflexió, volem col·laborar a revertir una altra raó per la qual pot desaparèixer, la que us hem apuntat al començament. Fer-la servir amb deixadesa, amb despreocupació, amb una despreocupació preocupant, emprant un lèxic, unes estructures morfosintàctiques i fonètiques no genuïnes, extretes, copiades d'altres llengües, com aquell qui res, com si substituir les formes genuïnes per altres d'estrangeres fos d'allò més normal. Però de normal no en té res. No és normal tractar amb deixadesa la llengua, perquè si ens fixem en altres llengües, fins i tot en la que té més bona salut, veurem que es protegeixen de la contaminació lingüística externa. Analitzen qualsevol element forà que pretén incorporar-se i l'accepten o el rebutgen segons decideixin els experts. Segons, per exemple, si l'expressió o mot que s'ha introduït o es vol introduir és necessari perquè la llengua envaïda no el té i el necessita. Això és el normal, no pas el que passa amb el català, perquè el normal, desenganyem-nos, és que les persones siguin sensibles al bon ús de la seva llengua i que els sàpiga greu quan no l'usen correctament, fins al punt de justificar-se o demanar disculpes si cometen algun error i algú els el fa observar. Perquè ho entenguem. Si a algú se li escapa una catalanada, com per exemple, sácate la chaqueta, o como ha de ser, o vamos a hacer unas copas, i si el receptor se n'adona d'aquestes catalanades, advertirà qui ha dit el missatge o directament se'n riurà. I a l'emissor que ha comès aquest error, si això passa, li sabrà greu i, sobretot, evitarà tornar a cometre l'error. Però a l'inrevés, això no passa gairebé mai. Es considera normal cometre errors en català, l'un darrere l'altre. Normal. No, ja hem dit que no ho és de normal. És totalment anòmal. És excepcional.
El normal seria vetllar i interessar-se per usar correctament la nostra llengua. Ens preocupem de pronunciar bé una paraula d'una llengua estrangera, com l'anglès. Per exemple, ens preocupem d'ampliar-ne el lèxic, de conèixer i aplicar les seves particularitats. Per què? Perquè no ens sentim còmodes si l'usem incorrectament. I en canvi, amb la nostra llengua, el català, això no passa. Sempre tenim excuses si cometem errors i si algú ens els fa notar. Ens justifiquem, ho trobem d'allò més normal, entre cometes, però ja hem dit que és una anomalia de dalt a baix. I fixeu-vos on arriba aquesta anomalia, que quan una persona és curosa amb l'ús del català, de vegades, o sovint, és titllada de purista o de perepunyetes, i és fins i tot motiu de burla. I se senten comentaris com «I això qui ho diu?» o «Qui vols que t'entengui parlant així?» Parlant com? Si diem d'acord en comptes de vale, si diem bon dia en comptes de bones, si diem diòptria en comptes de dioptria, qui no ens entendrà? Va, home, va. Això són excuses de mal pagador. Doncs bé, reprenent el fil, l'objectiu de c2català.cat és ajudar a trencar aquests estereotips, conscienciar els usuaris de la llengua que no tot s'hi val i ensenyar a detectar i corregir errors diversos que conviuen amb nosaltres amb la complicitat de tots. I si algú es vol presentar a l'examen del nivell superior de coneixements de la llengua catalana, el C2, ha de conèixer, entendre i aplicar les formes correctes normatives de la llengua. Ha de demostrar que té un bon domini del català en tots els àmbits: sintàctic, morfològic, lèxic, fonètic, ortogràfic, etc. I des de c2català.cat us ajudem a aconseguir-ho. Al nostre curs de C2 ho tractem tot. Tractem les 3 àrees de l'examen exhaustivament, però també us revelem els errors que quan examinem detectem cada 2x3 i a cada convocatòria. Bé, i a més del curs, que insistim que ha estat reconegut pel Departament d'Educació, doncs, a més del curs, hem creat més de 50 episodis de podcast per ajudar tothom que vulgui millorar en l'ús de la llengua. I també, diàriament, proposem exercicis i reptes diversos com a entrenament per a l'examen de C2 o com a entrenament personal per tenir cura de la nostra llengua. Ara ja ho sabeu, i si ens voleu conèixer, seguiu-nos des de YouTube, Instagram, etc. A reveure.